Molt honorable senyora presidenta, il·lustres diputades i diputats i honorable conseller de la Generalitat, el que tanta il·lusió li va saber de petit que si obria aquesta autopista de peatge. El que no sé si li va fer la mateixa il·lusió veure després que el tram que havia d'haver acabat l'any 2004 per 34 anys entre Mataró i Montgat i que va costar inclòs el benefici empresarial 21 milions d'euros ja porta recaptat 682 milions d'euros i que s'havia d'acabar l'any 2004 però es va prorrogar gratis et amore fins a l'any 2021. De què estem parlant aquí? Diuen aquí, no disparem contra les empreses. Sí que ho disparem, perquè no estem parlant aquí d'una empresa, estem parlant d'una extorsió. Estem parlant d'una empresa parasitària. Estem parlant d'una empresa que es dedica d'una manera sistemàtica a escanyar l'economia catalana, l'economia productiva catalana, a augmentar els costos logístics i de transport i a viure gràcies a aquestes concessions opaques que s'allarguin indefinidament. Però què estem parlant quan parlem d'una autopista, d'una obra pública en general? Simplement que hi ha una administració que ho encarrega a una empresa, ho licita i ho adjudica, incloent el benefici empresarial. I això ho paga amb els impostos dels ciutadans. Opció B, no pagar-lo amb els impostos dels ciutadans, sinó pagar-ho amb allò que es recapta en uns peatges. Però és per pagar el cost, inclòs el benefici empresarial, no per donar aquest resultat. Parlen vostès de que no s'ha de parlar de l'empresa. Doncs miri, com expliquen que a França 7.000 quilòmetres d'autopista els beneficis de les autopistes siguin els mateixos que a Catalunya amb 700 quilòmetres d'autopista? 10 vegades més de beneficis a Catalunya que a França? Com ho expliquen? Com expliquen que aquí van fer aquesta llei l'any 2004, que ara volen fer la comèdia de tornar-la a aprovar, que es va quedar morta durant 4 anys per admetre el tràmit i morta absolutament i definitivament, sense que cap dels grups d'aquesta cambra, excepte el Partit Popular, sabés que estava ja decaiguda per la dissolució de les Corts? Què van fer? Evidentment, ens han referit aquí que hi ha uns partits que estan a la mesa del Congrés, però hi ha uns altres partits que també estan en el Congrés o en el Parlament de Catalunya. Què han fet aquests 8 anys? Què n'han fet per a promoure i impulsar aquesta llei? Que es volen embarcar en una singladura perquè d'aquí 12 anys es digui o és que l'any 2012 van fer, l'any 2016, l'any 2020 i l'any 2024, prou de fer comèdia. Perquè aquests mateixos partits que durant aquests anys no els cridava l'atenció, no impulsaven aquesta mesura, sí que en canvi anaven, segur que estaven al dia d'anar demanant crèdits un darrere de l'altre a la Caixa, que és l'accionista majoritari d'Abertis, però això sí que ho feien. Estan dient aquí que no s'hi sap, ho he referit abans, quin és el deute dels partits. En alguns casos sí, quan hi havia caixes tenien l'obligació de publicar quin era el deute amb els partits polítics. I l'últim, de la Caixa de Pensions, de l'any 2010, dic ara de memòria, la quantitat més alta era els 21 milions d'euros que confessava tenir com a crèdits vençuts en Convergència i Unió. Per això sí que n'hi havia temps, per això sí que n'hi havia temps de renovació, per això sí que n'hi havia temps de donar-se'n i estar al darrere dels temes. Per tant, de què estem parlant aquí? Doncs d'una situació en la qual, com que els ciutadans ja no poden més, estan fent la comèdia de fer com si fessin. Igual que l'any 2000, igual que l'any 2004, igual que l'any 2012. Exactament igual. Per tant, no tindran el nostre suport en absolut. Vagin vostès al Congrés dels Diputats i d'aquí 12 anys expliquin que és que era molt difícil perquè la situació, perquè no sé què, i mentrestant sí que vagin fent l'altra cosa, que és anar-hi a la propietària d'Abertis, a la Caixa, a efectes de demanar condonacions de crèdits, condonacions d'interessos, a efectes de demanar tractes de favor, a efectes de col·locar exconsellers de la Generalitat, Francesc Homs, Basáñez, Prenafeta, en el Consell d'Administració d'Abertis, a efectes també de col·locar en el Consell d'Administració d'Abertis a antics responsables, com ara Miquel Roca i Junyent, a canvi d'aquestes coses. Per tant, sí que disparem respecte a l'empresa, perquè no estem parlant d'una empresa, estem parlant d'un paràsit. Estem parlant d'un paràsit que capta el regulador i que per la captació del regulador es dedica a practicar el capitalisme d'amiguets. El capitalisme que es basa en el BOE, el capitalisme que es basa en que les empreses i els ciutadans tinguin que pagar, no peatges, el que tinguin que pagar és el seu sotmetiment a una empresa que capta els reguladors, que els col·loca en llocs públics, que els col·loca amb una gran retribució i que es dedica a finançar, a condonar i a perdonar interessos. Nosaltres presentarem una altra línia d'actuació, en absolut rescatar peatges. En absolut ni un cèntim més dels ciutadans i dels pressupostos públics a l'empresa parasitària anomenada Abertis. Ni un cèntim. I ja ho veuran vostès, i ja tindran l'ocasió de votar, si s'hi posen del costat de l'economia productiva i del poble de Catalunya o s'hi posen al costat del que els hi finança, els hi col·loca i els hi condona deutes i interessos. Moltes gràcies, senyora presidenta.